Hola, benvinguts en aquest vídeo tutorial d'Open Project, un programa que ens ajuda a planificar els nostres projectes. És una eina francament senzilla de començar a fer servir. Es pot arribar a fer molt complexa, però nosaltres tan sols la necessitem com a excusa per després treballar temes d'eficiència i poder-les treballar concretament a la classe del 17, del dimecres 17. Per tant, la idea és molt senzilla, és simplement dedicar uns quants minuts a veure com funciona aquest programa tan senzill de fer servir i que, per tant, pugueu practicar-lo una mica de cara a aquesta sessió. Mireu, la cosa és francament senzilla, francament senzilla. Open Project és un programa que ens serveix per planificar projectes. Per tant, la idea senzilla és, jo li introdueixo una part de la informació de què disposo, poden ser les tasques, les durades previstes d'aquestes tasques, poden ser els recursos necessaris per fer les tasques, els costos, en fi, tota la informació de què jo disposo del meu projecte, i a canvi, Open Project em donarà informació nova de què jo no disposava prèviament, fruit de barrejar justament aquesta informació que l'he introduït. Veureu que és molt senzill. La idea és que quan obrim l'Open Project ens demana si volem crear un projecte nou o obrir-ne un d'existent. Per tant, en aquesta ocasió el que farem serà crear un projecte nou. Si ho fem, ens demana posar-li el nom, tant se val el nom del projecte, en aquest cas és tan sols una prova, i en acceptar se'ns obre immediatament la interfície. Fixeu-vos la interfície, ben senzill. En la part mitjana veieu que hi ha com una separació que podem moure per tal de veure o més columnes que hi ha amagades o podem veure més la part dreta, que és un calendari, al damunt del qual hi veurem una representació gràfica. La introducció de dades és francament senzilla, com us deia. Fixeu-vos que aquí tenim una columna que es diu nombre, es refereix al nom de les tasques, així que si tenim la tasca 1, automàticament aquí al costat ens permet introduir, per exemple, la durada d'aquesta tasca. La durada d'aquesta tasca pot estar expressada en diferents unitats, en aquest cas ho posarem en setmanes, podem posar una S, una setmana, i això ens crea a la banda dreta, en aquest calendari, una barra de color. Aquestes barres són el que se'n diuen les barres de Gantt, d'aquest famós diagrama de Gantt que segurament coneixeu. Si tenim una segona tasca, no cal més que introduir-la sota segona tasca, i podem col·locar-li una durada diferent, com per exemple en aquest cas li posarem en dies 8 dies. Fixeu-vos que aquests 8 dies són 8 dies laborables, és a dir, que 5 dies és una setmana, 8 dies és una setmana i 3 dies. Una de la informació vital que li hem d'introduir a Open Project és sempre la relació que tenen les tasques entre si. Vosaltres sabeu que no totes les tasques es comencen a executar alhora, el primer dia del projecte, i es fan totes en paral·lel, sinó que de fet n'hi ha algunes tasques que no es poden fer fins que altres s'hagin acabat. Quan això és així, estem parlant del que se'n diu les predecessores de les tasques, és a dir, totes aquelles tasques que s'han d'haver completat per permetre'm començar una tasca en qüestió. En aquest cas que tenim aquí amb dues tasques, posem per exemple que la segona tasca no es pot fer fins que la primera s'hagi enllestit. Per dir-li això a Open Project tenim dues opcions. La primera la trobarem en una d'aquestes columnes que estan amagades just aquí a sota i que es diu justament predecessores. En aquesta columna de predecessores, a l'alçada de la tasca número 2, simplement cal posar-li quines són les tasques que s'han d'haver completat per permetre que aquesta comenci. Si la tasca que és la predecessora, en aquest cas és la tasca número 1, fixeu-vos que està en la fila número 1. Per tant, aquest 1, aquesta xifra 1, és el que hem d'introduir en aquest camp de predecessores. I en acceptar, veureu en la gràfica dreta l'efecte. El que fa és col·locar una fletxa entre les dues tasques, però més important, el que fa és moure en el calendari aquesta segona de les tasques. Per tant, un cop hem fet això, cada vegada que canviï la nostra planificació, Project serà capaç de recalcular la resta. És a dir, que si la tasca número 1, que tenia previst durar 5 dies, al final se'n retrassa i n'acabem durant 7 de dies, fixeu-vos que en el moment en què acceptem, 1, 2, 3, el projecte recalcula i empeny cap endavant totes les tasques de què en depenien. És a dir, que estarem constantment al dia, constantment actualitzats, de quins són els canvis i els preus a pagar per determinats retards. Per descomptat, podem introduir moltes més tasques. Tenim la tasca 3, la tasca 4, la tasca 5... Podem introduir tantes tasques com vulguem, cadascuna amb les seves durades, faltaria més. Recordeu que ho podeu fer fins i tot amb diferents unitats, podem posar-li, per exemple, 2 setmanes, 2 S, fins i tot li podem posar, si voleu, hores, per exemple, pot tenir una tasca que són 5 hores de feina, tan sols 5 hores de feina, i que per descomptat cadascuna pot tenir també les seves predecessores.
Però les predecessores, a més d'introduir-les amb els números d'ordre que li correspon, també ho podem fer amb el ratolí. Anem a fer una prova. Imagineu que la tasca número 4 no es pot fer fins que la tasca número 3 s'hagi enllestit. Això ho podríem fer col·locant-li una xifra 3 en aquesta casella de predecessores, però també ho podem fer amb el ratolí. Passo per damunt de la barreta de la tasca número 3 i just quan estic al mig em surten aquestes 4 fletxes blanques, clico amb el ratolí, botó esquerre, arrossego cap a baix i em surt, com veieu, una cadeneta. Aquesta cadeneta simplement cal que la deixi al damunt de la segona tasca. I ara és Project el que em col·loca el número d'ordre que li correspon. Aquesta és la manera d'introduir les tasques, però hem d'introduir més informació. Hem d'introduir, per exemple, una casella molt important, la casella dels recursos que farem servir. Per introduir recursos aquí, abans de tot, necessitem explicar-li a Project de quins recursos disposem de cara a aquest projecte, quina és la bossa de recursos disponible. Aquesta borsa de recursos l'hem de definir prèviament i per fer-ho ho farem fent servir aquestes icones que tenim en el marge esquerre, en concret la tercera començant per l'esquerra. Es diu recursos i quan ens n'hi anem en allà veiem que tenim una taula completament buida en l'actualitat on podrem introduir precisament aquests recursos. Anem a provar-ho. Jo introdueixo un recurs, puc marcar els tipus de recursos que estem treballant, per exemple, si són materials que es gasten o si són quantificats per hores de feina, com és el cas de les persones. En aquest cas, doncs, ho deixo com a treball. Puc arribar a posar-li molta informació, però em vull concentrar en una casella molt important, que és aquesta de les unitats màximes. Aquest percentatge que veieu aquí és el percentatge de la jornada laboral d'aquest recurs que pot dedicar al meu projecte. Dit d'una altra manera, si aquest recurs té dedicació completa al meu projecte, 100% és la unitat màxima. Si tan sols hi dedica estones, si només hi pot dedicar mitja jornada, hauríem de col·locar-li el 50%. Ho torno a deixar al 100%, té una dedicació completa. En aquest cas, el que ens està marcant aquestes unitats màximes és la capacitat de treball màxima en una jornada de treball que té cada recurs. És a dir, que si està al 100%, podem assignar-li com a màxim 8 hores de feina cada dia. Al costat tenim els costos, és a dir, què em costa cada recurs per hora. Així que jo puc posar-li que cada recurs, cada hora d'aquest recurs, em costa aquest preu. I així Project podrà anar calculant quin és el cost del projecte. Li vull col·locar un segon recurs a sota per tal de poder jugar amb ell sense problemes. Respecto les unitats màximes i li poso un preu per hora també per poder-ho quantificar. Un cop tinc aquests dos recursos donats d'alta, ja els puc fer servir. Per tant, me'n torno a la vista inicial, al diagrama de Gantt. Per fer-ho, una altra vegada, ens n'anem al marge esquerre i la primera de les icones és justament aquest diagrama Gantt. Un cop en allà, última columna, la tasca número 1 serà encarregada del recurs Marc i la tasca número 2 serà encarregada del recurs Ramon, per exemple. Per descomptat, hi ha tasques en les quals es poden combinar recursos, com és el cas de la tasca número 4, que com que és molt gran, preferim fer-ho junts. Marc, punt i coma, Ramon. El punt i coma ens permet separar tants recursos com vulguem i per tant podríem afegir una llista ben llarga. Si us heu fixat, la durada de la tasca 4 ha canviat. Durava 2 setmanes, però això era perquè estava calculat per una sola persona. En el moment en què li col·loquem 2 persones, el que fan és dividir-se el total de feina i, per tant, podem enllestir-la inicialment en la meitat de temps. Com que ja tenim les tasques, com que ja tenim els recursos i com que ja tenim una miqueta una primera planificació, encara que senzilla, ara arriba la part segurament important i interessant de fer servir una eina com aquesta. Un cop alimentat OpenProject amb aquesta informació, el que toca ara és treure-li informació. Què em dirà OpenProject sobre aquest projecte que jo no sabia abans? Les fonts d'informació són diverses dintre d'aquest programa, però estan bastant ben localitzades i anem a fer un petit ventall. La primera opció la trobarem en el menú Proyecto, en concret una opció que es diu Información Proyecto. I aquesta Informació en Proyecto ens mostra aquesta finestreta on ens col·loca inicialment la data d'inici a data d'avui, tot i que és perfectament canviable per una altra data, i ens calcula la data d'entrega del projecte amb la informació que fins ara li hem donat. És a dir, que aquest projecte
tal com està ara per ara, comença el dia 10 i acabarà el dia 30. No només això, sinó que aquí teniu unes pestanyes que ens permeten, per exemple, veure detalls més concrets d'aquest projecte. Si ens n'anem a estadístiques, podreu veure, a part de les dates que ja teníem, la durada total del projecte, la quantitat d'hores de feina totals i el cost previst d'aquest projecte, en base a aquelles tasses estàndard que hem anat col·locant en els dos recursos de què disposem. És a dir, que tenim ràpidament la informació a la vista per saber si ens estem passant de pressupost, si ens estem passant de dates d'entrega, etc. Després serà feina nostra el replanificar si és que cal adaptar alguna cosa. Aquesta és, doncs, una de les fonts d'informació, Proyecto, Información, Proyecto. Però tenim altres possibilitats per treure informació i estan en aquesta banda esquerra. Una molt bona manera de veure aquest projecte d'una manera bastant simple però molt útil d'altra banda és aquesta segona icona que és el diagrama de xarxa o de red. El que fa aquest diagrama de xarxa o de red és simplement mostrar-nos les relacions que tenen les diferents tasques entre si, les predecessores, de manera que ens permet jugar sobre, diguem-ho així, un taulell de joc ben senzill i ben simple, sense excés d'informació, amb la lògica del nostre projecte. Aquí podem descobrir, per exemple, que ens havíem oblidat d'explicar que la tasca número 4 no només depèn de la tasca número 3, sinó que també depèn de que s'hagi acabat la tasca número 2. I si és així, simplement cal posar-li una predecessora. I que alhora, quan la tasca 4 hagi acabat, permetrà que la tasca número 5 s'acabi. Puc fer predecessores d'una manera molt còmoda que, per descomptat, es reflecteixen en el diagrama de Gantt, com podeu veure en aquesta vista d'aquí. Ja coneixem la primera, que és el diagrama de Gantt, coneixem la segona vista, que és el diagrama de xarxa, fins i tot la tercera, que és la que té a veure amb els recursos i la seva informació. Anem a veure un parell de vistes francament molt útils, per exemple aquesta que es diu Informe. Informe és una vista que ens permet ràpidament, amb un parell de clics, treure un informe ràpid per escrit, pensat per ser imprès en la impressora, que resumeix el nostre projecte. Aquest s'assembla molt, com veureu, a la informació que hi havia a Proyecto, Información del Proyecto i a les seves estadístiques, però és que a més aquí dalt tenim Reporte, Project Details, que podem desplegar i, per exemple, fer que ens ensenyi la informació de les tasques. I un cop veiem la informació de les diferents tasques que tenim, just aquí al costat ens ha aparegut una nova opció que es diu Columnes, és a dir, la informació que podem fer servir. Una d'elles és la del cost. Així que immediatament amb un parell de clics jo puc tenir un escandall dels costos del meu projecte, sumats per descomptat, però també segmentats per cadascuna de les tasques, per saber les partides que haig d'anar reservant. Aquesta és la cinquena icona començant per dalt, és la d'informes, molt útil. I després tenim aquí baix un parell d'icones de dues vistes molt similars. Començarem per l'última, que es diu Uso de recursos, i aquest Uso de recursos té una manera molt particular d'ordenar la informació, però molt útil, perquè és molt detallada. És la vista segurament més detallada d'Open Project i precisament per això és molt útil. Com es llegeix aquesta vista? Aquesta vista es llegeix de la següent manera. En el marge esquerre veieu que tenim la divisió, aquella famosa divisió que teníem també en el diagrama de Gantt. En el marge esquerre d'ella tenim el nom de les tasques, però fixeu-vos que estan realment agrupades per els noms dels recursos. És a dir, que en realitat ens està explicant quines són les tasques que té assignada cada recurs. El recurs Marc en concret té dues tasques assignades, el recurs Ramon té dues tasques assignades. No només això, sinó que just al costat tenim el total d'hores que cadascun dels recursos dedica al projecte. I algú podria preguntar-se, però d'on venen aquestes 96 hores d'aquest recurs d'aquí? Doncs de la suma de 56 més 40, 56 de la tasca 1 i 40 de la tasca T4. Això no és tot, perquè a la banda dreta d'aquesta divisió tenim un calendari, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, i el que fa Open Project en aquesta banda d'aquí és mostrar-nos damunt del calendari quina és la plasmació de les hores. És a dir, que aquestes tasques d'aquí es venen plasmades en aquesta segona part. Anem a pams. A la mateixa alçada del nom del recurs, és a dir, en aquesta primera fila, en gris, el que tenim és el resum de total d'hores de feina de cada recurs en un dia. En aquest cas d'aquí, per exemple, tenim que el recurs Marc
dedica un total de 96 hores, que es distribueixen damunt del calendari, començant per aquest dimecres, 8 hores aquest dimecres, 8 hores dijous, 8 hores divendres. No només això, sinó que just a sota el que tenim és un desglòs de la provinença d'aquestes 8 hores. D'on venen aquestes 8 hores? Doncs aquí ens ho explica. Aquestes 8 hores, ho llegim en horitzontal, venen de la tasca 1. Aquest dimecres, el Marc té 8 hores que haurà de fer de la tasca 1. Si fem un petit arranjament, veureu immediatament com si col·loquem més tasques al Marc, en aquesta franja horària, li assignem aquest recurs en aquestes tasques. Fixeu-vos que estem treballant en paral·lel, el Marc està aquí dalt assignat i també està aquí baix. Si me'n torno a l'ús de recursos, estic veient com ara aquesta informació ha canviat. I aquestes 8 hores que teníem abans s'han convertit en 16. Aquest recurs, aquest dia, ho té una miqueta magre, perquè té 16 hores de feina acumulades. 8 de la tasca 1 i 8 de la tasca T3. Això és el que en podríem dir una sobreassignació de feina. Està sobrecarregat, sobreassignat de feina, li hem posat més feina del que pot assumir. Com ho sap Open Project? Ho sap per aquella casella de la capacitat màxima que abans hem fet servir. 100% vol dir 8 hores de feina. Per tant, tot el que passi de 8 hores de feines total per dia ho marcarà com que hi ha alguna cosa que no funciona. I com ho marca? En el marge esquerre tenim aquestes icones que ja coneixeu, però just a baix, si baixeu una miqueta, trobareu aquesta primera icona que es diu histograma. I el que fa és gràficament marcar-nos, fixeu-vos, la càrrega de feina en color verd. Aquesta franja negra que recorre les setmanes ens marca justament la capacitat màxima que té aquest recurs, límit per acceptar feina. Tot el que passi de càrrega de treball d'aquesta franja, és a dir, aquesta part verda d'aquí al damunt, la considerarem feina de sobreassignació, de sobrecàrrega, és a dir, feina que en principi no es podrà fer. Per tant, serà feina nostra replanificar el projecte per tal de veure si hi ha alguna opció, alguna solució, si hem de treballar el tema de les hores extres, si hem de buscar recursos que ens ajudin. En qualsevol cas, el que haurem de fer és anar passant per tot el projecte per anar veient que aquesta situació no es doni. Aquesta és la vista que dèiem d'uso de recursos, però just a sobre tenim una altra que se'n diu tarees usades i que veureu que és pràcticament el mateix. La diferència en aquest cas és que l'ordenació és a la inversa. Aquí tenim les tasques i tenim a sota els recursos que les duen a terme. Si en alguna tasca li hem assignat més d'un recurs, com és el cas de la tasca 4, el que ens farà és el desglòs. 80 hores totals per fer alhora en la tasca 4, que es divideixen equitativament aquests dos recursos. I per descomptat, aquí a la banda dreta teniu el resum de com es plasmen damunt d'un calendari. Aquest és l'Open Project. Aquesta és la feina que es fa amb Open Project. De fet, si us fixeu, aquest procés d'introducció d'informació i després de recol·lecció d'informació no és més que un procés que ens ha de servir per un tercer pas, que és el realment important, que és analitzar a fons les nostres planificacions. Analitzar, per exemple, si amb aquesta primera planificació que hem fet ens estem passant de temps o de pressupost i si, per tant, cal prendre decisions en el sentit de replanificar, en el sentit de posar-hi més recursos, de retallar costos, d'organitzar-nos de manera diferent. Que ningú s'enganyi. Open Project no planifica per nosaltres. Nosaltres planifiquem, li passem la nostra informació de la planificació a Open Project i el que ens diu ens permet prendre decisions per replanificar millor. Aquesta és la idea d'un programa com aquest. Si no ho féssim amb un programa com aquest, ho hauríem de fer a mà, ho hauríem de fer per escrit, amb llapis i paper, i seria absolutament farragós. Imagineu-vos el que seria planificar un projecte de 50-100 tasques, una cosa ben habitual, amb paper i llapis. Seria francament demencial i absolutament ineficaç. Per tant, aquestes eines, encara que sigui fetes servir en un nivell molt bàsic, ens permeten guanyar molt de temps i, sobretot, molta capacitat d'anàlisi. La idea és que ho proveu, la idea és que ho proveu vosaltres, i precisament per això us passarem un parell d'exercicis per tal de que comenceu a prendre contacte amb Open Project. Són exercicis molt senzills, en els quals tan sols cal introduir informació i extreure informació. I, per tant, si ho feu, estareu en perfecta disposició en la sessió del dimecres 17 d'abril per poder veure tècniques d'eficiència i de millora de planificacions, que és realment el que ens interessa gràcies a aquest Open Project.